Per a la següent coreografia hem de tenir predeterminat qui és 1, 2, 3, 4 i 5. I també qui serà primera parella i segona parella. La posició en la que iniciem és la del final de la 4. El primer moviment serà de búsqueda. I de manera rítmica i de manera lliure anirem desplaçant-nos només un pas. Fixeu-vos. I 1, 2, 3, 4 i 5. El següent moviment és de braç, és molt agobiat, és molt tens i de sobte assenyalem a una persona del mateix quintet, d'un altre quintet, té igual, no és important. I 1, 2, 3, 4, 5 i repetim. I tornem a assenyalar a una altra persona. Hem de treballar molt a l'aula perquè els desplaçaments siguin el màxim de net possibles. El següent desplaçament serà doble. I 1, 2, 3, 4, 5 i 1, 2, 3, 4 i 5. I tornem a començar. Tots els desplaçaments són xicotets però són lliures, no n'hi ha una marca. Cadascú se gira a l'esquerra, a la dreta, davant, darrere, no és important. Un altre desplaçament. 1, 2, 3, 4 i 5. I aquesta és l'última seqüència. Quan acaba la seqüència i obrim el braç, sí que anirem a la nostra parella, la que tenim predeterminada. En un bus obrim i busquem la nostra parella. N'hi ha una persona que se queda sense parella. La parella de la dreta s'agafa de la mà i se'n va al fons de l'autobús, perquè ara anem a crear un autobús. Se'n va al fons de l'autobús i se queda de perfil. I ara muntarem la segona parella, la parella de l'esquerra. Se'n va al fons de l'autobús i es queda mirant-se. Ara és el moment de la conductora o el conductor que va al centre i les parelles aprofiten per a girar-se a quarta, agafar des de la mà. Revisem retrovisor. I ara, tot el món junt, anem a oscil·lar. Dreta, esquerra, dreta, esquerra. És l'autobús de l'amor, de manera que ha de ser tot molt agradable. Fixeu-vos que la persona alta de la parella s'ha quedat a l'extrem. Mentre la conductora segueix, la persona alta, dissimulant, passa la mà per damunt de l'altra persona, que ràpidament accepta el contacte i en el matí se miren tots la mà. Era la persona més baixeta, la persona de dins de la parella, mira els ulls al company o a la companya i entra la mà per abraçar-se. En este moment de contacte, l'autobús se para perquè el semàfor, a veure, sí, el semàfor està en roig. No, res, m'espere. A veure, ui, mira esta parella, mira que bé. Ui, esta parella també. A veure el semàfor. Vale, ja està a punt de posar-se en verd de nou. I torna a moure el volant. Mentrestant les parelles a poc es van separant, es tornen a mirar els ulls. I en l'últim melisma ajuntaran els fronts. Ara. I ara sincronitzarem el moviment del fre de mà de la conductora i el moviment de ficció, que és com una foto. I plas. Aguantem i ara la foto se va desmuntant. Se desfà i ara els membres baixets de la parella donen un pas avant quan canten. Perquè ara les persones del fons han passat a ser ja el record de les persones de davant. Com heu vist, ara les han mirat, ara s'acosten, cada frase passa una cosa. I la següent frase n'hi ha una abraçada. Fixeu-vos que la persona de davant està contenta però no agafa l'abraçada perquè és un record. La persona de darrere li ha donat un bes i s'acomiada. Li fa una carícia com desitjant-li que li vagi tot molt bé. Ara és l'hora de que cadascú continuï la seva vida.
i ara tornem a la posició original. Este moviment, obrim el braç, és exactament igual, però atenció, el desplaçament que ara és doble de ràpid. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, i repetim. La idea és que este moviment siga molt més angoixant. Obrim el braç. Desplaçament. I 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Obrim el braç. I 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. I l'última. Ara tornarem a assenyalar a la parella predeterminada. En un bus. Ahí busquem a la parella. I com heu vist, la conductora no assenyala a ningú, a quarta o el que siga. I tornem a construir les parelles. Ara ja no estem en un autobús, però el moviment és el mateix. Ara la segona parella. I ara la conductora, que ja no és conductora, passa a ser segurata. Ara la resta també aprofiten per a girar-se, alça braços i amb el ritme de la guitarra dona pas. Primer a la dreta, 1, 2, 3, 4, 5, 6. La persona de l'esquerra de la parella obri la porta perquè esta discoteca té porta. En com són alesos, som aixina. Entren, comencen a sentir el ritme i ara en parelles un a l'altre canten naranà. Com heu vist, el segurata o la segurata en este cas també marca el ritme. Ha de ser tot molt, molt obert, molt lliure, però sempre entre parella. I en el següent naranà, la segurata afegeix braços. Tot molt rítmic. Com heu vist, les parelles poden anar de cara, poden anar de cul, perreando, com vulguin. Vale, i quan canten, tot el món anirà a quarta i a tope. El primer un moviment obligat, ara lliure, el següent també és lliure i el següent és obligat, que és un polp. I polp. Un, dos, tres, repetim, assenyalem els ulls, és el moviment de Max, lliure, el següent és lliure també, i tornem al polp. I ara lliure, ja és igual, no fa falta que siga en parella, cadascú a la seua, ha de ser molt gran, molt lliure, molt energètic, sempre a tope. Una altra roda. Sempre hem d'anar escoltant la música per a poder clavar la foto final. Un, dos, tres, i... Molta ruta del bacalao, veig jo ahí. Senyor.